A l'entorn del 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTB-fòbia, el número 77 ha estat un símbol per a seguir lluitant. Al món, 77 països encara condemnen l'homosexualitat i ens trobem davant d'una situació de seriosa regressió i rebrot d'agressions LGTB-fobes. En aquest marc, les reivindicacions del moviment LGTB a Catalunya han estat molt diverses i les mobilitzacions importants. El monument en memòria del col·lectiu LGTB del Parc de la Ciutadella de Barcelona va acollir la primera concentració contra la LGTB-fòbia, una concentració en la que les associacions van reclamar que la llei contra la LGTB-fòbia fos una realitat ben aviat, tal com van recollir en el manifest. I això vol dir que cal una llei específica, una llei nostra, una llei pels nostres drets i les nostres llibertats. Qualsevol altra proposta serà un exemple més d'una LGTB-fòbia sistemàtica, estructural, que rebutjarem fermament. La concentració va ser convocada per les 25 entitats de la plataforma LGTB.cat. A Sitges es va portar a terme una marxa reivindicativa que acompanyava la rehabilitació de l'escultura del Triangle Rosa, que commemora els fets homòfobs esdevinguts a Sitges l'any 1996. L'escultura va ser una reivindicació del moviment que volia que els fets no fossin oblidats i no es repetissin. L'escultura es va ubicar al Passeig Marítim i va comptar amb la presència de l'alcalde de Sitges, Miquel Forns, que va destacar la importància de l'acte. El fet de que els nostres alumnes, els nostres nens, les nostres nenes de Sitges, de la mateixa manera doncs, que visiten determinats monuments que hi ha en el municipi, referents en el modernisme, en el noucentisme, en tantes altres coses doncs, que tenim la sort de tenir, de gaudir en el nostre municipi des del punt de vista artístic, arquitectònic, cultural, doncs que també facin una aturada aquí, en aquesta zona del passeig, i els hi puguem explicar què vol dir aquest triangle i el sofriment, el patiment, però també el compromís que hi ha darrere d'aquesta forma triangular i d'aquest color rosa. A la marxa, els diferents col·lectius van destacar la importància de dignificar el col·lectiu LGTB en la memòria històrica i van reclamar també l'aprovació de la llei contra la LGTB-fòbia. Una memòria que també va ser al centre, hores abans, del 21è Memorial de la Sida que es va desenvolupar sota el lema «Presents en l'absència». Un acte en el que el conseller de Salut, Boi Ruiz, va lamentar el rebrot d'agressions homòfobes i en el que Ferran Pujol, director del projecte dels noms Hispanocida, va reclamar més suport a les polítiques de prevenció, més inversió i més recursos. Des de la nostra entitat recolzem, com ja hem expressat en diverses ocasions, l'aprovació d'una llei contra l'homofòbia per part del Parlament de Catalunya. Però som conscients alhora que només amb lleis no n'hi haurà prou per protegir la salut de les noves generacions del nostre col·lectiu. Dies després, diferents representants d'entitats LGTB i alguns grups parlamentaris van reclamar al Parlament de Catalunya que la llei contra la LGTB-fòbia pugui aprovar-se amb normalitat i sense entrebancs i reculli també la creació d'una agència catalana contra la discriminació a les persones LGTB. El govern de la Generalitat es va comprometre a aprovar la norma, tot i que les darreres setmanes ha anunciat la redacció d'un projecte de llei contra la discriminació que, de forma general, pretén erradicar qualsevol tipus de discriminació. Una proposta a la que el col·lectiu s'oposa, tot reclamant el compliment dels compromisos. Hi ha consens al moviment LGTB, el suport de 4 grups parlamentaris i el compromís de no vetar la norma i una proposta diferent sobre la taula.